Hola, bona tarda. Jo us faré un repàs, m'han tocat l'última, intentaré no ser molt passada, fer un repàs a les alertes i els avisos clínics i alguna novetat que n'hi ha al respecte. Com tots sabeu, les alertes clíniques és la primera pantalla que trobem a l'obrir a l'ECAP, una vegada hem posat el nostre password. És de revisió obligada, sobretot al començar la consulta, perquè tenim algun tipus d'alertes doncs, que igual requereix la nostra actuació, com poden ser consultes d'ICAM o les vermelles de laboratori o alguna altra prova. Ens poden servir també per resoldre les visites no presencials i gestionar amb antelació algun tipus de resultats per via mail, via telefònica o per l'e-consulta. La prioritat de les alertes, sobretot les que tenen un temps limitat, serien les alertes d'ICAM, que haurien de fer una resposta valorant el cas abans de 5 dies. Les alertes de missatgeria, perquè són missatges que ens fan altres professionals i algunes d'elles poden ser per comentar algun problema d'alguna medicació d'un pacient en concret, i altres alertes que es poden predefinir, normalment solim tenir les de laboratori, però bueno, es pot escollir i després ho explicaré. Volia comentar que alguna icona pot variar segons la zona i exactament les més importants es comparteixen, però n'hi ha alguna icona que variarà d'alguna zona a una altra, com per exemple la del circuit de diagnòstic ràpid i la del TAU que tenim provisional i al Maresme, del TAU.net, però encara no s'utilitza. Introduiríem el password i entraríem a la pantalla d'alertes. Aquesta pantalla d'alertes, com he comentat, sobretot ens haurem de fixar si tenim alguna alerta d'ICAM, després si tenim alguna alerta de missatgeria i també el que tenim predefinit. En aquest cas tenim predefinit l'alerta d'analítiques. El que tenim predefinit, veureu que la part de sobre, el rectangle, no serà de color gris com la resta, sinó que serà de color verd. A part d'això, al laboratori podem veure de color verd les analítiques que són totalment normals, de color taronja les que estan alterades i si hi hagués alguna de risc, doncs estaria de color vermell. Si n'hi ha alguna al risc, com tots sabeu, el laboratori ja es posa en contacte amb el professional. Aquesta segona serien les ordres clíniques. Aquesta tercera seria on pengen les altes hospitalàries. Després ja les explicaré amb una mica més de detall. Aquestes serien d'on pengen els preal. Aquestes, les gestions de casos, els que estan en gestió de casos, les alertes d'IT, de funcions de la UVA, si n'hi ha alguna medicació per conciliar, que ha posat algun altre professional d'algun pacient de la nostra UVA, com he comentat, les de missatgeria. Aquesta altra de la xeringa només la tindrien les persones que són referents de vacunes. Aquesta altra seria per alertes referents als PCCs i les d'ICAM. Si entrem a les d'ordre clínica, podrem veure que tenim una pestanya que la podríem obrir per intentar doncs, filtrar una mica, que seria filtrant el que són proves que estan penjades com si fossin radiografies, altres de derivacions, i després n'hi ha unes lletres que són OCI, que bueno, aquestes en principi no estan en ús actualment, suposo que el retiraran, i una altra que és la IPCOL, que n'hi ha zones que estan en un programa pilot d'hipercolesterolèmia familiar. En aquest cas tenim obert la de totes i tenim 6 alertes que serien de proves diagnòstiques radiodiagnòstiques. En aquest cas podríem veure ecografies penjades i podríem veure l'informe i si estigués el que és les imatges seria amb el de la dreta. Podem veure també el centre que ens ho envia. També podrem veure mamografies de cribatge o de screening. També ortopantomografies. I també penjaran d'aquí mateix les interconsultes clíniques sense pacient. Us explicaré des d'aquesta altra pàgina, que és des d'on nosaltres gestionem aquesta interconsulta clínica sense pacient, que són una espècie de visites tipus virtuals que es fan a algun tipus d'especialista
s'ha d'especificar aquest tipus de visita i especificar el servei on van. Es deixaran penjades i una vegada ens responguin, es penjarien d'aquesta alerta OC. Estaria interconsulta clínica sense pacient, podrem veure la resposta i aquí ens indicaria el per què, no? Arribar resultats per part del centre de destí i d'on ha arribat. Aquesta és la pantalla que us he comentat. I aquesta passaríem ja a la tercera icona, que seria on pengen les altes. Aquí penjarien el que són altes hospitalàries, altes d'urgències, si han anat pacients de la meva UBA al CUAP, també penjaran el que són altes de consultes externes dels hospitals i tots els informes sincronitzats de la HC3, de l'HC3, com aquest cas. Aquí també penjarien totes les HC3. Ara d'entrada entren moltes i hem vist algun error. En alguna zona estan de proves encara i estan entrant amb duplicats algun tipus de proves diverses vegades i això, bueno, intentaran fer-ho més acurat. Podem veure també els hospitals d'on provenen aquests informes, pot ser d'hospitals d'altres que no siguin ics. La quarta icona seria d'on pengen les alertes preal i al seu costat les persones que estan en alertes de gestió de casos amb algun tipus d'incidència. L'altra és de les alertes d'IT, ens indicaran aquí en la part de baix el tipus d'alerta, en aquest cas el primer pacient, el de la ferida d'una regió inespecífica, s'ha superat la data màxima de la propera visita i ens indicarà en aquesta pàgina la data d'últim comunicat i la data de la propera visita. Llavors, des d'aquesta mateixa pantalla, també us indico que podeu quadrar dades directament a Micam, fer l'alta directament o llistar totes aquestes alertes. També penjaran des de la D de color negre els èxitus i clicant a sobre es podria fer el que és l'informe d'èxitus. La següent seria la medicació per conciliar amb els especialistes. Serien pacients que han anat a un especialista, els han posat una medicació i m'indicaria doncs, el tipus d'acció que ha fet l'especialista, de la Zalia li hauria donat l'alta i hauria fet al millor un canvi del tipus de ferro. Ens indicaria el servei i bueno, podríem clicar com revisat per anar esborrant totes les alertes que anem revisant. Respecte al servei de missatgeria, aquí podem veure d'on ve aquest missatge, a quins metges o quins professionals va destinat, pot ser tots els metges o algun metge en concret, i la informació d'aquí sota hauria d'estar el motiu per al qual han posat aquest tractament i hauria de constar també el principi actiu. Això ja s'ha fet un requeriment perquè ho resolguin, perquè n'hi ha alguna zona que tenim problemes per veure directament el principi actiu. Si entrem directament a lo que és a la història del primer pacient que estava assenyalat, doncs veurem que com té un missatge d'un altre professional, aquest requadre canvia de color i es col·loca de color taronja. Si cliquem a sobre, entraríem als rebuts, que estaria aquesta alerta d'aquest pacient. Podríem veure el motiu pel qual li han posat aquesta medicació i el principi actiu relacionat. Llavors es podria fer una resposta i enviar. I us recordo que al costat tenim l'altra pestanya, que és la d'enviament, que podem fer consultes de medicació o informació que volem que tinguin altres professionals. Clicant aquí, podríem escollir el professional que ha utilitzat el sistema ECAP per fer prescripció a nivell d'especialistes o altres professionals que hagin actuat amb aquesta història, o a tots els professionals, tots els metges. També es podria escollir que anés aquesta informació a totes les farmàcies. I la tercera opció seria poder fer una consulta d'algun principi actiu al servei de farmàcia. Llavors, el motiu hauríem d'escollir si és per seguretat o indicació del pacient, etc. Escolliríem. Podríem escriure el que és el missatge aquí sota i sobretot associar el principi actiu del qual estem parlant i enviar. Aquí penjarien el que són alertes dels PCCs
I ara passaria a com es fan la delegació de les alertes des de l'ECAP administratiu. Des de l'ECAP administratiu, una vegada s'hagi donat el vistiplau o el privilegi des de l'ECAP RUP, els que tinguin el password de l'ECAP administratiu podrien anar a gestions sanitàries i anar a la pestanya de delegació d'alertes. Entraria en aquesta pàgina on podien veure el professional que, per exemple, ha agafat període de vacances i escollirem l'alta professional que veurà les seves alertes de més importància, com serien rebudes analítiques o ordres clíniques, algun tipus de preal, i test que estigui per revisar, caducat, etc. i si n'hi ha alguna alerta d'ICAM. Una vegada escollim el professional de destí, derivaríem i totes les alertes que estiguin associades a aquest professional durant el temps que no estigui les podria veure a l'altre professional delegat. Com es veuen les alertes des de l'ECAP del responsable d'UP? Doncs anant per alertes, ai, per altres, perdó, responsable d'UP, alertes mèdiques de l'UP, aquí veuríem la mateixa pàgina que veuríem la resta, però acumulades totes les alertes de tota la unitat productiva. Podríem veure doncs, tot tipus de... clicant les icones, tot tipus d'alertes, i si els que interessa d'entrada, les que són d'ICAM, que són les que necessiten una resposta més ràpida, doncs és, en aquest cas és la que tenia seleccionada. La delegació d'alertes des del RUP es fa per manteniments. Recordo que el RUP és l'ECAP que necessita un password especial que normalment ho té el director del centre i centre manteniments i a delegació de les tasques del RUP. Passaríem a aquesta pàgina. Si porta diversos equips, hauria d'escollir quin equip és el que vol fer la delegació, el professional que estigui en un dels equips. Llavors, o metge, o es podria escollir infermeria, llevadora, tots els que consten aquí. Si cliquem metge, per exemple, doncs consultaríem, em sortiria tot el llistat i llavors escolliria el que m'interessaria delegar el que és el privilegi de veure totes les alertes que tindria el RUP. Llavors, clicant aquí i guardant. Els avisos clínics, la diferència amb les alertes és que és una informació ja concreta del pacient. És la pantalla que se'ns obre una vegada la tinguem filtrada, o sigui, la tinguem escollida per nosaltres, els ítems que més ens interessa, les dades que més ens interessa, sempre s'obrirà una vegada a l'entrar a la història clínica. Som del tipus d'un diabètic que tingui la glicada, que li falti glicada els darrers 2 anys, que la seva glicada sigui la darrera molt elevada, o si a un hipertens no se li ha fet presa d'atenció en 1 any, els avisos administratius, sanitaris, etc. Des de la pantalla principal de l'agenda tenim aquests dos triangles. Aquest de l'esquerra serien les d'alertes que us he explicat i les del triangle groc serien els avisos. Llavors, també us explicaré que al costat de cada pacient veieu uns quadrats de colors i uns números que els indicarà a la part esquerra els avisos que són purament clínics. I en aquest cas seria un avís a les 15:10, un avís a mitjà, no? Un sol avís clínic. Aquest seria les 15:20, tindria un avís clínic però de més importància, i aquest altre, doncs, el que ha assenyalat, tindria 3 avisos clínics. Al costat del que us acabo de comentar serien el que són les incidències del self-audit. I clicant des d'aquesta mateixa pàgina, tant dels avisos clínics com del self-audit, podríem gestionar el que és la informació que se'ns dona. Llavors, en aquest cas, veuríem la pantalla dels avisos, que se'ns obrirà la primera vegada que entrem al pacient. En primer lloc tenim el que són les analítiques, les alertes d'ordre clínica fetes a aquest pacient en concret, si el pacient ha visitat el CUAP al cap de setmana, per exemple, si té una IT oberta, incidències de la recepta electrònica o quan li caduca, si té algun NOC pendent, algun pla de cures, si té alguna incidència de self-audit, que ara us ensenyaré la pàgina des de la que es pot fer, clicant aquí sobre. Aquest sobre serien d'avisos sanitaris i administratius.
Aquest seria d'anul·lació d'ordres clíniques. Aquesta seria de conciliació de lo que he comentat amb alguna prescripció que hagi fet un especialista. I aquesta seria si n'hi hagués algun decalatge amb el CIRE de la prescripció. Aquest seria el d'avisos clínics purament. I llavors passaríem sobretot a filtrar, perquè si teniu aquest embús de color gris, no veureu aquest tipus d'informació. O sigui, l'hauríeu de predefinir la primera vegada i entrant a dintre podeu veure aquesta pantalla que podeu o clicar per veure tots els avisos que n'hi ha aquí, o segons el tipus de professional podria triar una mica millor perquè no surtin tantes alertes aquí a l'obrir la història clínica. Llavors, una vegada hem fet el filtre, l'embús aquest canviarà de color gris a color vermell i se transformarà com aquest dibuix. I sobretot hem de clicar o veure tots o els seleccionats i mostrar com automàticament i es pot guardar com predefinit també. Llavors, doncs, cada professional o infermeria serien un tipus d'alertes, que podrien ser algunes coincidents amb el metge, i bueno, jo treballadora social unes altres i cadascú al seu terreny. Llavors, aquest pacient tindria una alerta de laboratori com que ha arribat una analítica i encara no l'hem vist. Llavors, una vegada cliquem a sobre dues vegades podem entrar directament a l'analítica i si la revisem doncs li podem clicar com lliurat i llavors ja la propera vegada ja no sortirà aquesta alerta. Si ha rebut un resultat de radiodiagnòstic. En aquest cas hi havia una anul·lació d'ordre clínica, també ens l'especifica. I seria també aquesta última una informació que ens pot haver escrit a lo que és l'administratiu, en aquest cas que havia arribat un tac cranial, etc. Aquest últim seria el del sobre, coincidiria el que és el comentari administratiu que estaria dintre del sobre. I aquí en el sobre podrien estar els comentaris administratius i sanitaris. Llavors, a part, tenim el que són els avisos de tipus clínic, com podrien ser tensions arterials, dades analítiques, etc. Val? Que serien aquest clic que sortiria aquí de color taronja. Serien aquests tres. Això és de molta utilitat, sobretot quan ve el pacient per veure tot el que li falta segons la seva patologia. Això és el que he comentat, que clicant al self-audit, el que hem vist als avisos, podem entrar a dintre, resoldre el self-audit directament sense canviar el codi de barres. I llavors podríem ajustar o veure si realment és un self-audit que no el podem resoldre, doncs acceptar i ho podríem gestionar des d'aquí mateix. Després, a les pestanyes de derivació, que això està en algunes zones, en altres no, doncs, sobretot si n'hi ha algun tipus de proves gestionades, doncs les anirà indicant, no? Com que està gestionada, com està en aquell moment, però si ens la retornen, entrarà per aquí i llavors a l'entrada a veure el pacient la podríem veure. Recordar-vos també que a les alertes, a les que he comentat al principi, dintre de les OC, si n'hi ha alguna prova que ens la retornen, també pot penjar des de la OC, no d'avisos sinó d'alertes. I en aquest cas doncs, era perquè faltava informació i llavors doncs, bueno, podríem gestionar-ho i resoldre el problema. Des de la pantalla principal també podem filtrar i escollir si volem veure tots els avisos, que són aquests, que són una mica més acotats perquè són només els clínics, o seleccionar. Llavors, si al millor volem seleccionar només que em saltin només les que s'ha de revisar la indicació d'estatines, doncs la resta no les veuria. Val? Clicaria aquí, guardaria, però clar, és interessant, a lo millor, pues, veure tot tipus d'informació, sobretot aquestes que podem escollir. I només clicant a tots, guardant, doncs ja tenim preparat per poder veure els quadrats i veure què és el que li falta a aquest pacient. En resum, queria només deixar clar que n'hi ha diferència entre alerta i avís. Les alertes és per tota la uva, serien de múltiples temes i bueno, ens ajuda pues, a resoldre problemes amb rapidesa, com podrien ser un laboratori urgent que està amb l'alerta de color vermell, o respondre a l'ICAM, o contestar amb un servei de missatgeria.
I l'avís, la diferència que n'hi ha és que és un avís només d'aquell pacient. O sigui, el veurem a l'entrar a la història clínica d'aquest pacient. Sobretot, aquesta informació, pues, segons com la gestionem, ens ajudarà més o menys amb la consulta del dia a dia. Sobretot ara, amb l'e-consulta, que podem gestionar coses sense que el pacient vingui a consulta, o via mail, si és que encara el millor només ha donat el vistiplau per enviar-li resultats per mail i encara no té la meva salut, o per consulta telefònica, etc. També he explicat com es fa la delegació d'alertes, que seria per l'ECAP administratiu es podria delegar amb un altre professional i si es fa des de l'ECAP RUC es derivarien per veure-les totes en bloc però amb un professional en concret. I també, sobretot, predefinir-se avisos perquè la veritat és que és d'una ajuda important a la consulta del dia a dia. Moltes gràcies.